objectius de la pràctica d'avui són el nitrat de plom i el iodur de potassi. Per començar la pràctica necessitarem un flascó amb aigua destil·lada, Un vas de precipitats una vareta de vidre, i una espàtula. Agafem una mica de iodur de potassi i li afegim en el vas de precipitats. I després li afegim una mica d'aigua destil·lada. I remenem. I obtenem una solució de iodur de potassi. Amb l'espàtula agafem una mica de nitrat de plom. Ho aboquem en el vas de precipitats i posem aigua destil·lada i ho barregem. I aquí obtenim una dissolució de nitrat de plom. Ja tenim els dos reactius preparats. Amb el contagotes agafem una mica de nitrat de plom. Hola! Ai, que guai. Que mola. Uau, però mira com està per sota. Uau! Ai, que guai. Sembla pintura. Li tiro Ja. El producte de la reacció ha estat el iodur de plom. Que és insoluble en aigua.